La Diputación de Valencia ha enchegado la zarza de Municipis protegidos contra la violencia de género. Un proyecto, el reglamento del cual ha sido aprobado por unanimidad en el ple provincial. Busca ajudar als ajuntaments a donar la millor resposta possible en front d'esta sacra social. Els vam adherir al pacte contra la violència de gènere i masclista de la Generalitat Valenciana, deixes 290 propostes que ja han al pacte la diputació ha de fer front a 49 i per això vull donem un pas més creant esta xarxa de municipis protegits contra la violència masclista, contra la violència de gènere, mitjançant la, la qual el que volem és dotar als ajuntaments de més ferramentes per a conscienciar de la importància que té aquesta lluita. Per la seva banda, la diputada d'Igualtat, Isabel García, ha destacat la lluita contra aquesta sacra social i que dura ja més de dos anys, i en la que espera que s'adherisquen tots els ajuntaments de la província. La acogida es buena, ¿vale? Esta es una, una acción que venían esperando los municipios. P pensar que no esto no es algo que, que es, nace de, de la noche y el día, ¿no? O sea, llevamos trabajando dos años y medio largo, como bien decía antes el presidente, en la formación tanto del personal técnico y político, de los policías locales, eh, con lo cual hemos creado ya un germen, digamos, ¿no? Hemos trabajado muchísimo con las concejalías, por tanto, es una es una acción que estaban esperando. En cuestión de dos años, la Diputación exigirá al Sachuntamensa de Ritz a la Zarza... un equip composat per un psicòleg, un treballador social i un agent d'igualtat, amb una formació mínima de 40 hores per ajudar a les víctimes de la violència de gènere.